Hola, benvinguts a la programació d'aquest cap de setmana, que avui dia sempre n'hi ha jugadors autèntics. Aquest noi és autèntic, aquest noi va començar quan era molt petit i explicarà. Senyor David Sana, sí? Exactament. Quique, gràcies per invitar-me i encantat d'estar amb tu. Molt bé. A veure, tu jugues i fas entrenador, tens moltes coses al coco i entrenament, a l'equip. És necessari estar ben concentrat a què fas? Sí, clar, òbviament, sobretot, jo et diria les dues coses, però és molt més important al final com a jugador, perquè com a entrenador al final dins del que cap no jugues tu i sempre et pots permetre tenir un moment de desconnexió, però jugant depens de tu únicament i allà sí que has d'estar concentrat i al 100%. Aquesta temporada que ve a Futbol Sala, que juga a segona B nacional espanyola, com aneu la temporada? Ahir dissabte vau perdre, que no passa res, contra Mataró, sí? Sí, correcte. Dissabte vam perdre el derbi allà a casa del Mataró, 5-4, contra un molt bon equip, la veritat. I la Lliga en general doncs, crec que està anant bé. Jo crec que al final ningú de la Lliga s'esperava que el Canet estigués on està ara mateix, que és allà per poder mantenir la categoria. Està la Lliga molt igualada, del primer que baixa al cinquè de la Lliga hi ha només 6 punts de diferència i res, nosaltres estem empatats amb el primer que baixa. L'únic que aquesta setmana sumem 3 punts d'Elx, que es va retirar, i res, una lliga molt competida, molt igualada i molt divertida de veure. David, que jugar nacional i veure diferents pavellons, diferents clubs, què et sembla tot això, aquesta vida al món de futbol sala? Això sempre ho dic, quan em pregunten què es sent de jugar en una divisió així, jo sempre dic que les experiències que vius, per exemple, els viatges que fas a Eivissa, a Palma, a Alacant, doncs tot això sembla que et quedes amb els moments que passes amb l'equip, així de convivència, i ja després els moments més esportius en els partits, aquests partits que guanyes en l'últim moment o que ningú no esperava que guanyessis i s'acabes traient, doncs també et quedes amb aquestes coses. El partit més difícil que has tingut aquesta temporada, quin equip seria? O ho veus? El partit, suposo que et refereixes contra el millor equip que hem jugat, que ens ha costat més. A mi em va donar la sensació que va ser el Nova Elda, que és un equip d'Alacant, com vam jugar allà. Va ser un equip que en cap moment vam tenir opcions de poder endur-nos al partit i em va semblar un equip de lo millor de la categoria. Ara pel que sigui han tingut una mala ratxa aquesta segona volta i estan més per baix, però és un equip que al principi quan els vaig veure jo apostava 100% que estaria a dalt. Fas amics jugant contra ells? Sí, al final en aquestes categories hi ha molta esportivitat i això sempre et fa fer amics al camp, ja sigui per comentaris bons que et fan o per moments que et fas mal i t'ajuden, doncs sempre et quedes amb aquesta gent i després quan ens tornes a veure tots ens en recordem i ho agraïm. El Canet Futbol Sala 82 de 1982 que està fundat. Aquest club, fundació i tu mateix, tu portes quasi tota la vida al Canet Futbol Sala, tota la vida. Sí, jo tinc 22 anys, porto 15 anys ja, aquest és el 15 any que porto al club i espero que siguin molts més. Com vas començar? Jo vaig començar quan era benjamí, perquè jo vivia a Barcelona de petit, vaig vindre aquí a Canet amb 5 anys i quan em vaig fer una miqueta més gran els meus pares van voler que fes alguna d'esport i em van apuntar aquí al futbol sala. Sempre em diuen que m'apuntaven perquè era cobert, que si no m'haguessin apuntat allà a dalt a futbol gespa i això, 15 anys ja. Tu tenies més nivell de futbol sala, tàctica al joc, córrer, mires bé molta... A vegades estàs molt a on del futbol sala, és molt diferent del futbol. Sí, és una altra història. Jo sempre dic que el futbol sala és un esport una mica més complex que el futbol gespa perquè tens molt menys temps per pensar, l'espai és molt més reduït i això et fa, el que et dic, pensar més ràpid, tindrà una qualitat tècnica una miqueta més elevada perquè ho has de fer tot amb menys espai, però els dos esports són dos esports que m'agrada molt veure i practicar i respecte als dos esports. El Canet Futbol Sala, que aquesta temporada que jo veig els partits, el nivell és molt important, que sí, és molt fort. Sí, cada vegada el nivell és més alt, sobretot a nivell d'intensitat i físic,
i bueno, doncs aquest any no va cap a menys, ni molt menys. És un any on s'està veient molta intensitat en totes les categories i molt de nivell. I l'equip, setmana que ve, contra qui jugueu? O hi festiu? Ara, aquesta setmana, jugaríem contra l'Elx, l'únic que es va retirar, i la setmana que ve descansem perquè la nostra divisió descansa. Llavors el pròxim partit que tenim és Picassent, que és València, i el juguem a Setmana Santa, el dia 8, i res, doncs preparats pel partit. Jo veig que has dit tu, aquest partit, és una ciutat o és un poble, és igual. Són puestos, n'hi ha molta afició i molta això, i sembla mentira que pleguin aquests equips. Sí, però al final, bueno, aquesta categoria, doncs pel que sigui, no és una categoria professional. Llavors això significa que no s'inverteixen gaires diners i hi ha clubs que si som de molt lluny com pot ser l'Elx, que estan de 7-8 hores d'aquí, doncs no poden mantenir tota la temporada amb tants desplaçaments i s'han d'acabar retirant. L'entrenador, jugadors, delegat que tenim aquí, el món de futbol sala és molt diferent. Per mi veig al carrer futbol sala s'està millorant moltes coses i gràcies a Déu tenim jugadors del planter, aquí tenim l'Eix, tenim jugadors molt bons. Sí, mira, al final, bueno, jo crec que en aquest club doncs, hi ha gent molt important que fa molta feina i doncs això al final s'acaba traduint en veient els nens que juguen aquí, com dius, doncs, l'Eix i entre molts altres, doncs el nivell que tenen perquè hi ha gent que els ensenya molt bé, que els educa molt bé i tot això és degut a doncs, la gent que tenim en aquest club que és especial. La bona política que hi ha al cadet i del sènior i de totes les categories. I això és molt dona goig. Jo veig, per mi, tots plegats som com una família i això és molt important, un club, una entitat i tot això, sí? Sí, per mi això, bueno, és el que jo sempre dic a tothom, que Canet, el que té diferent dels altres, doncs, és, com tu dius, Quique, que és com una família i així ho intentarem que sigui sempre, mentre estiguem nosaltres aquí. Jo veig, som una família perquè tots els jugadors que són del planter, aneu a Mallorca, els nanos van a Ibiza, els nanos van, i dona goig aquesta afició. I la grada verda també, i tota la gent que està complicada aquest món. Sí, al final veus tu que vens als partits a vegades, ja veus que la grada està plena de gent, ja, no només nens, sinó també els pares dels nens. Els avis i de tot. Sí, hi ha de tot, i com dius, en els desplaçaments també ve molta gent. I això al final és la conseqüència del que estem dient, que la gent està molt unida en aquest club, té un sentiment de pertinença en aquest club molt gran, i doncs això és algo molt bonic. Jo m'explico una cosa molt important. Dic ara mateix, aquí en directe, falta un pavelló municipal, perquè ells van al camp, diferents camps, van pavellons i se queden al·lucinats. I van a Canet de Mar, no puc dir res. Què diries tu, David? Sí, això fa temps que ho parlem tu i jo, sí. I bueno, és una que per desgràcia no depèn de nosaltres, però sí que és cert que doncs, ja a l'hora d'entrenar, ja per tema horaris, tema pista també, i després ja doncs, tema vestuaris, tema material i tal, doncs, és una cosa que justament aquí no podem dir que ho portem gaire bé, però bueno, esperem que tard o aviat ens escolti l'Ajuntament i ens ajudi, no, Quico? Una pista moderna com a institut està gastada, la pista. Està gastada, porta el 90, que està feta el 94, el 91, que està feta i està molt gastada, no han recat mai, i això falta canviar, perquè els nanos cauen, els nanos com plou, queda humitat, i això després perdeu hores i perdeu la qualitat d'entrenament. Sí, totalment, i sí que és cert que en part estem agraïts perquè hi ha gent que sí que no té la sort de tindre aquesta disponibilitat, exacte, sí. Però per una altra banda també podem dir que podria ser millor i com tu dius, doncs, si tinguéssim un nou pavelló, perquè al final aquí a Canet hi ha moltes entitats esportives, doncs la cosa seria molt diferent i jo penso que no només per nosaltres, sinó també pel bàsquet, patinatge, etc. Seria molt millor. Bueno, David, setmana que ve, com has dit abans, que jugueu a fora o al futbol sala. 3 punts convé, sí? Sí, ara mateix és molt important perquè, com t'he dit, la lliga està molt apretada
i bueno, ara mateix 3 punts realment valen per 6, és a dir, estem tots molt igualats. Ara pràcticament tothom és rival directe, sí. perquè al final estem tots allà i res, molt important trobar els 3 punts, sí. Animo al Canet Futbol Sala, tots els seus 6 aficionats, la grada verda, tota la gent, animar, veure, sentir la ràdio en Dani Grau, sentir la gent com jo faig entrevistes i sentir la gent com aquests grans jugadors no són número 5, són número 10 de la línia esportiva. I bueno, te donaria moltes medalles, perquè David, tu ets una persona, sempre estàs endavant al Canet, entrenes, quin equip entrenes? Jo entreno el Benjamí, Quique. I com aneu aquesta temporada? Bé, ara estem fent la segona lligueta de l'any i ara de moment anem primers, però això jo crec que és de menys i amb ganes d'aprendre i de continuar millorant. Aquell tomate, aneu primers de la lliga! Sí, ara mateix sí, a veure quan durem, però sí, ara mateix sí. Que guai! I nens, quants anys tenen els nens? Doncs els nens, mira, pels nens soc molt dolent. Sé que són de tercer i quart, et diria 8 i 9 anys. Hòstia. 8, 9, 10 anys. M'agrada aquests anys perquè són nanos, com que són plàstics. Sí, això és una de les coses bones. També al final els nens així que són tan petits com ells doncs també són molt carinyosos, fan molt de cas i són molt bona gent. Dóna goig parlar amb tu i dóna goig veure't jugant. Moltes gràcies, David, que tinguis el teu son aguantar la Lliga i, si Déu vol, pujar a la Lliga. Una cosa també molt important, si hi ha un sponsor, sisplau, si hi ha una empresa, sisplau, vine i es puja per per posar un sponsor, els equips, els equipatges, el club, el pavelló, i així fem tots una gran família i una unió esportiva. David, moltes gràcies. Res, Quique, moltes gràcies a tu i gràcies per la feina que fas i res, al final no només m'ho passo bé jo, sinó també ajudes molt al club, així que moltes gràcies per tot. Gràcies a tu. Moltes gràcies, David, i ja sabeu, a la gent tan bona, la gent que són, la gent que cauen molt bé al món d'esport, la ràdio, la comunicació, la tàctica, el joc, ala i porter, principal, els jugadors i els entrenadors, destacar bé els equips, comportar-se bé els entrenaments i estar més concentrats els partits com els entrenaments, els entrenadors i les entrenadores, l'equip femení, l'equip sènior, l'equip del nostre planter meravellosament, i gràcies i moltes gràcies, i gràcies a la Junta Directiu Esportiu del Canet Futbol Sala. És un club de 1982 que jo he dit abans, és un club que sempre ha tingut èlit, comportar-se, tàctica, joc, meravellosament, que juga al sènior, que juguem la segona B nacional espanyola, i les categories, totes les categories del Canet Futbol Sala estan meravellosament i ben concentrats de cada partit i cada moment el nen i de la nena que juga, que marca un gol, dedica al seu pare, dedica a l'afició. Això es dona molt agraït la base de destacar, de concentració i la meravellosament que juguen els nostres nens i nenes del club, del nostre club meravellós, del club de 1982. Hi ha el club que té 40 anys, hi ha el club que promet, hi ha el club que té futur, hi ha el Canet Futbol Sala. Tu i tu teniu una cosa molt important. Veniu, si t'agrada jugar a futbol sala, apunta't. Si ets una noia i una nena, apunta't al femení. Si ets un noi, una noia, apunta't al masculí, al femení i totes les categories i vine a jugar al Canet Futbol Sala. Moltes gràcies a tothom. I visca el Canet Sènior a totes les categories i especialment els entrenadors i entrenadors del nostre i jugadors d'aquesta bona qualitat del Canet Futbol Sala 82.